un dels col·lectius que enfronta este aïllament amb uns reptes més singular és els dels joves. Entre elles i ells n'hi ha de més actius, de més avorrits i de més conformes amb la situació. Més resignats o menys, entre tants, parlem amb Albert. Albert, que té síndrome de Down i que estava estudiant cuina fa només unes setmanes. A qui li encanta la cuina, ara ens conta Albert, i que també fa triatló. Així que, Albert, endavant, presenta't i dis-nos on passes el confinament i amb qui. Hola, soy Javier, yo vivo de Paterna. I què estudiaves fins que va arribar l'aïllament? Estoy estudiando un ciclo de cocina de Valencia. Bueno, llevo este año. Suposa que ara a casa deus estar cuinant-ho tot tu. Què has fet per esta nit? Esta noche he cocinado conejo al ajillo, que se me da bien. I què faràs demà per a dinar? Pues voy a comer sopa y pechuga empanada. Caram, venen ganes de passar amb tu el confinament. I a més de cuinar, què fas per no avorrir-te? Sí, pues ahora que estoy muy aburrido, hago cosas en casa. Para no aburrirme, pues hago correo en casa, corro por los pasillos y cocino y hago recetas. Què trobes a faltar, Albert? Entrenar-te? Fas alguna activitat física a casa? Sí, pues ir a entrenar, necesito de menos. Hago triatlón, hago nadar y correr y bici. I estos dies fas moltes videotelefonades? Aquí, videotelefones. Sí, yo siempre lo hago. A mis primos, a una compañera y mi abuela y... Suposa que ja no tens més classes de cuina. T'han enviat exercicis per fer a casa? No, el curso, en fin. Mi hija era profesora. Sigo trabajando en casa. Yo más leo recetas y leo unos platos. I quin cuiner t'agrada, Albert? Sí, Arguiñano. Ah, Arguiñano, clar. És que ell, com tu, fa receptes televisives. Ara et pregunte pel teu canal de receptes en YouTube, però com va sorgir això? Què fas en el teu canal de cuina a YouTube? A ver, es que tengo un canal de YouTube y grabo vídeos cocinando y editando muchos vídeos con lejía. Mismo clases de YouTube. Albert Juan Montoya, així s'anomena el canal i així t'anomenes tu. Abans d'acomiadar-te, conta'ns, quines receptes poden trobar en el teu canal? Pues recetas juego arroz con acelgas, guisado, paella, fideuás, pasteles. Buenos días. Mucho espacio. 10 minutos más. Hoy vamos a preparar un postre delicioso de natillas. Albert Juan Montoya, ja sabeu, podeu seguir-lo i subscriure-vos al seu canal de YouTube per aprendre a fer algunes receptes durant esta quarantena.